Passant 22 minuts de les 10 del matí, l'Ajuntament de Calella, conjuntament amb els consistoris de Malgrat, de Palafolls i de Tordera, han iniciat els tràmits per la creació d'un nou servei mancomunat per la promoció de la salut i la prevenció de les drogodependències. El nou recurs, que serà gestionat pel Consell Comarcal del Maresme, vol evitar el consum de drogues entre els més joves i conscienciar-los sobre les conseqüències de l'ús d'aquesta substància. Saludem a aquesta hora del matí la Nati Pubill, és la tècnica de joventut del Consell Comarcal del Maresme. Què tal, Nati? Molt bon dia. Molt bon dia. Ja havíem tingut un tècnic de drogodependències, aquí a la comarca? Sí, de fet, encara hi és. Encara hi és. El que passa és que ja no està mancomunat. Sí. Ja. Ara està treballant a Pineda. Per què? Per què aquesta necessitat de tornar a crear aquesta figura mancomunada entre els ajuntaments de Malgrat, de Palafolls, de Tordera i de Calella? Hi ha una necessitat en aquest sentit? Els joves tornen a fer el tonto amb les drogues? Bueno, jo no diria que els joves tornen a fer el tonto amb les drogues. Les drogues, sobretot quan parlem de drogues toves, és un tema que està molt anclat a la nostra societat. I és bo fer prevenció, no només, el servei no només va adreçat a prevenir el consum de drogodependències, sinó també a visualitzar quins són els danys que estan associats en el consum, quins són els riscos, i també fer promoció de la salut a la ciutadania en general. Per tant, és des dels ajuntaments és un bon recurs per treballar a nivell de tota la ciutadania i sobretot abordar aquells aspectes que poden generar més risc per a la població i en aquest cas a la població jove, sobretot quan s'inicien en els... veig que per les imatges que poseu, no? Doncs en l'oci nocturn, exacte, no? I en els espais més de lleure, etcètera. Uh-huh. Per tant, treballar la prevenció sempre és important, precisament perquè no hi hagin increments. Mm. Amb aquests dos anys de pandèmia, Nati, tenint en compte que l'oci nocturn ha estat tancat i barrat pràcticament durant dos anys, que també durant molts mesos a les nits no s'ha pogut sortir, hi ha una davallada en aquest sentit, amb aquest inici, amb aquest petit flirteig per començar amb el món de les drogues, heu notat una davallada en aquest sentit? Mira, precisament el servei el que ens pot ajudar és aportar dades de quins són aquestes pautes, com han canviat aquestes pautes arrel de la pandèmia, quins són els usos que fan els joves, tant dels espais d'oci, en aquest cas, si ens centrem en l'àmbit d'oci i lleure, i quins són els consums que fan. Ara mateix no tenim dades en aquest sentit. Sí que hi ha eines, com per exemple les que treballa la Diputació de Barcelona amb l'enquesta que fa Quart Jove, a Quart d'ESO, als municipis que ho sol·liciten, on es poden començar, suposo que quan tinguem els primers resultats, encara no els tenim, podrem veure si han canviat aquests hàbits, quins són els patrons respecte al que teníem d'abans de la pandèmia. Ara mateix són dades que no tenim i precisament un dels eixos de treball que es vol aconseguir o que ens hem marcat com a objectiu dintre del servei és millorar aquest coneixement local sobre els consums i també sobre els hàbits saludables que té la població i en concret també la gent jove. La nit sempre és la franja més perillosa, Nati? En quin sentit perillosa? En el sentit aquest de començar del flirteig, de començar amb el món de les drogues, de començar a fumar, de començar a beure, de tastar alguna substància. Possiblement és l'espai on hi hagi més anonimat pels joves per poder-ho fer, però no és ni l'únic ni el primer, perquè hi ha consums que comencen molt abans de que els joves puguin sortir en els espais que tots anomenem oci nocturn, no? Uh-huh. Per tant, l'oci nocturn té unes connotacions, però precisament per això i perquè les edats dels consums normalment s'inicien abans, doncs és important treballar aquesta prevenció, és important detectar quins espais fora dels que entenem normalment, no? com espais de lleure i oci nocturn, usen els joves als municipis. Hi ha parcs, hi ha places, hi ha carrers, sí. Hi ha zones més apartades, més aïllades, no? Doncs és important fer una feina també de detecció de quins són aquests espais, independentment que siguin en l'àmbit nocturn o diürn, perquè diürn també hi són, i amb edats més joves també passa. Mm-hmm. El fumar i el beure és el que més fan? És el que més preocupa? Bueno, són les drogues que socialment, no, estan com a més acceptades
De fet, a nivell social, l'alcohol a la nostra societat té una connotació més de celebració, més positiva. Mm-hmm. Per tant, quan fem una celebració, un dinar familiar, etc., quan volem celebrar alguna cosa, passa per brindar, passa per consumir. Sí, sí. I per tant, és una cosa que està molt anclat a la nostra societat i els joves així ho perceben també. És com una acceptació, no?, que pot haver-hi. I a nivell del tabac, doncs més o menys, potser amb tota la feina que s'ha fet o que es porta fent des de fa molt de temps, es veu una mica diferent. Però també és algo que està acceptat socialment. Mm-hmm. Amb la sobreinformació que ara hi ha del tema del fumar, del beure, perquè és veritat que anys enrere no se'n parlava, jo recordo quan era petita, no sé si tenim més o menys la mateixa edat, Nati, però quan nosaltres érem jovenetes, érem petites, bueno, dels prejudicis de fumar o del beure, jo no n'havia sentit a parlar, no. Ara sí que se'n parla molt, i la canalla a l'escola es fa molta pedagogia sobre el tema de les conseqüències que té fumar, les conseqüències que té beure, les conseqüències que té prendre qualsevol altra substància vinculada, en aquest cas, a les drogues. Tot i això, amb aquesta sobreinformació, encara continuen consumint, iniciant-se en el consum? És un tema que és el que et deia abans. Totes les persones ho fem. L'important és que quan t'inicies no saps com t'afecten les diferents substàncies, no saps quin és el teu límit. Per tant, es tracta de fer veure això, no? O sigui, evidentment, és important retardar al màxim la edat d'inici del consum de drogues, però sobretot és important fer conscient a les persones de com els hi pot afectar una determinada substància i tenir aquest sentit. Penso que un dels valors, no?, que s'ha de potenciar és aquest sentit de grup també, no? De no només t'afecta a tu, sinó que pots facilitar que una altra persona que tu t'estimis, un amic, una amiga, etc., pugui estar en un entorn de cura si li passa alguna cosa. Per tant, no és només com jo consumeixo, sinó també tenir eines per quan algú que està amb mi li passa això, perquè és algo que es fa molt en grup. Normalment no s'està sol o sola quan es fa un botelló o quan es pren alguna substància, doncs que entre tots també puguin tenir cura i ser capaços de posar límits. Mm. I tot això ho canalitzareu a través de la figura del tècnic, en aquest cas, que serà una persona que estarà mancomunada, com dèiem, amb els ajuntaments de Calella, de Malgrat, de Tordera i de Palafolls. Quina serà la feina d'aquesta persona? Anirà per les escoles, a fer xerrades, a fer campanyes divulgatives? Bueno, en principi la idea és que el servei disposi de més d'una professional perquè per donar cobertura als quatre municipis no serà suficient amb una sola persona. Uh-huh. La idea és que aquesta persona pugui treballar directament amb tot el que són espais educatius i formatius, sigui de l'àmbit més formal, com escoles, instituts i qualsevol altre centre educatiu, com també pugui treballar en els espais d'educació no formals, no? En els espais joves, en els centres cívics, amb entitats de lleure, amb altres espais on també aglutinen els joves, no? I no tots estan dins del sistema educatiu. Per tant, que puguem tenir aquesta visió àmplia. Després hi ha una altra part específica, que és la que lliga amb el que comentàvem abans, no? Treballar en els espais d'oci i de lleure, principalment en els espais d'oci nocturn, i això implica doncs, mobilitzar també i coordinar-se amb aquelles persones, amb aquells professionals que intervenen en aquells espais i en els espais pròpiament dits, no?, del municipi on acullen els joves. Uh-huh. Després hi ha tota una part més centrada en el treball comunitari. Val? La prevenció no només es fa directament treballant amb les persones que s'han posat com a focus en aquest servei, que són els adolescents i joves, sinó que també es treballa fent prevenció i sensibilització a l'entorn, en els comerços, perdó, en els espais públics, etc. Per tant, hi ha tot un treball més de detectar aquelles persones del poble, de la ciutat, que també puguin incidir d'alguna manera amb la prevenció amb joves, no? Perquè així es va fent com una taca d'oli. Clar. I per últim, hi ha tot un eix més de coneixement, que també és el que dèiem ara, és a dir, generar
coneixement sobre realment quines són les dades que tenim al nostre municipi, quins usos fan els joves dels espais públics, quins usos fan els joves de les diferents substàncies, com s'hi relacionen, quines pautes de consum tenen i establir uns criteris de treball comuns. Sovint ens trobem no només en aquest àmbit, en molts àmbits, no?, de treball amb les persones, són molts d'agents diferents que intentem treballar per reduir o per abordar el mateix problema, però malauradament sovint tampoc no ho fem coordinats. Llavors, un dels aspectes que es vol incidir és en detectar la resta de persones i professionals que ja estan intervenint o que podrien intervenir en temes de prevenció i sensibilització, i a partir d'aquí buscar aquests criteris que deia d'intervenció comuna i treballar més coordinadament. Em deies que no serà només una persona, sinó que seran diverses per poder atendre, doncs, en aquest cas, els quatre municipis implicats. Entenc que aquestes persones són de cada municipi, que són potser les que coneixen més, doncs, en aquest cas, els espais d'oci, les places, els racons, com deies tu, Nati, no? O és una persona que ve externa, directament des del Consell Comarcal? Doncs mira, això no t'ho puc dir perquè just ara estem a nivell de gestió més administrativa per donar forma en el servei. El que es farà és un procés de licitació i es farà una adjudicació amb un contracte públic en un procediment obert. Ara estem desenvolupant i acabant de polir tots els plecs de la licitació i a partir d'aquí, tant de bo, si poguessin sumar empreses grans o petites de la zona perquè coneixen millor quins són aquests espais, han trepitjat el territori, etc. Però sobretot el que es prioritza és que siguin professionals els que estiguin vinculats en el servei, que tinguin una trajectòria important de treballar amb adolescents i joves en l'àmbit de la prevenció, la sensibilització de les drogodependències, fent formació, fent tallers, no? Hi ha tota una part molt rellevant, com tu deies abans, no? De poder entrar en els centres educatius, de poder entrar en els espais on estan els joves i treballar aquesta sensibilització. Per quan això, més o menys, Nati, dius ara doncs, sobre, en aquest cas, la licitació per al servei, però per quan creieu més o menys doncs, que ja podreu trepitjar territori, que podreu començar a treballar? Doncs la nostra idea és quan abans millor i ens hem marcat en tot cas durant aquest primer semestre, com a màxim. Per tant, com a màxim, si tot va bé, estaríem parlant del mes de juny. Molt bé, doncs és aquest servei mancomunat, com deia la tècnica de joventut del Consell Comarcal, la Nati Pubill, la creació, en aquest cas, de la figura de la persona que ha de vetllar perquè els nostres joves i adolescents doncs fugin, en aquest cas, de les drogues, no? De les drogues comuns, les que no són tan comuns, en qualsevol cas, doncs, incidint en la pedagogia, perquè no s'hi acostin. Nati... I que consumeixin, jo diria també que consumeixin amb més responsabilitat. I tant. I si pot ser que no consumeixin, Si pot ser que no consumeixin. Exactament. Però... Molt bé, Nati Pubill, tècnica de joventut del Consell Comarcal del Maresme. Gràcies, Nati. A vosaltres. Que tinguis un bon dia. Gràcies.